Aquest cap de setmana us proposem aprofitar els darrers dies d'agost a les platges de la ciutat. Hi ha tantes activitats que us costarà escollir. El Centre Municipal de Vela programa cada dia sortides en caiac i surf de rem que permeten descobrir la ciutat des d'un altre punt de vista. L'oferta és molt més àmplia i altres entitats proposen gaudir de taules voladores, surf i vela. A més, recordeu que a la sorra hi ha xarxes de vòlei i màquines de fitness. Seguim amb esports, però completament diferents, perquè Barcelona és la seu de diverses competicions de taula. El 17è Open Internacional d'Escacs de Sants, Hostafrancs i la Bordeta ocupa les cotxeres de Sants fins diumenge i es podrà seguir amb una pantalla gegant i a través d'internet. Dissabte se celebra el tradicional campionat de partides ràpides. D'altra banda, el Casino de Barcelona reuneix els millors jugadors de pòquer, amb milers de participants i més de 20 milions d'euros en premis. Parlem ara de teatre. El Club Capitol programa una comèdia plena de crítica social basada en els articles d'opinió d'Arturo Pérez Reverte. El hijo puta es un individuo o individua normal, de a pie uno de tanto. El hijo de puta, en cambio, es algo más serio, más definitivo. S'anomena Patente de Corso i el subtítol és Tratado Ibérico del Hijoputismo. I és que l'obra tracta de la pèrdua de la humanitat en l'actualitat per donar forma a aquesta comèdia protagonitzada per dos únics personatges, els autors han llegit més de 1.200 articles de l'escriptor. I si voleu contemplar l'actualitat des d'un altre prisma, la Galeria Barcelona Visions exposa les fotografies de Lluís Ripoll. Captades en el moment precís perquè les instantànies parlin per si mateixes, les imatges de Lluís Ripoll relaten instants plens de quotidianitat, però alhora del tot únics. L'estiu segueix ben viu a la ciutat, traceu un bon pla i gaudiu del cap de setmana.